Soc en David Jou i us presento el meu llibre Pregar amb Gaudí des de la Sagrada Família, que dec a l'estímul d'una proposta editorial Claret. Aquest llibre està escrit en forma de poemes que són una forma propera a la pregària per la seva intensitat i la seva concisió. Cada poema va acompanyat d'una fotografia de la Sagrada Família referent al poema de què es tracta. Hi ha poemes en aquest llibre de contemplació, de celebració, de petició i de reflexió sobre la condició humana. Tots els poemes estan molt vinculats a la Basílica de la Sagrada Família, com és lògic. El primer poema que em va venir a la ment quan em van fer aquesta proposta va ser el de la porta del Pare Nostre, de l'Eucaristia, que és la porta central de la futura façana de la Glòria, i en la qual el Pare Nostre emergeix en català en grans lletres de bronze i en un centenar d'altres llengües en la seva invocació pel nostre pa de cada dia des d'aquesta porta central. Després hi ha pregàries relacionades amb cadascuna de les tres façanes, del naixement, de la passió i de la glòria, amb les grans torres dels apòstols, dels evangelistes, de Maria i de Crist, i amb les tres creus principals de la Sagrada Família, la del presbiteri, la de la façana de la Passió i la que corona la torre de Crist. Després d'aquesta invocació a Crist, hi ha 4 poemes dedicats a Déu Creador a partir de l'interior de la Sagrada Família, de la presència de la natura, de la geometria, de la música i de la llum. Després venen 7 poemes relacionats amb l'Esperit Sant i amb la Basílica, l'ascens, el descens, a la interacció amb l'exterior, els fruits de la terra, els fruits de l'Esperit i 4 i 5 poemes més, finalment, des de la Sagrada Família, pregant pels altres, en concret, pregant pels visitants, pels pobres, per les famílies, per la pau i pel mateix Gaudí. I el llibre es clou amb 3 evocacions de la celebració de consagració de la Sagrada Família de novembre de 2010. Voldria que amb aquest llibre el lector es pogués sentir proper a la Sagrada Família en la seva dimensió de lloc concebut per a la pregària, lloc concebut com a pregària i que ens invita a anar més enllà de nosaltres i apropar-nos a la natura, apropar-nos als altres i apropar-nos a Déu.